El ventall de centres d'esplai que tenim a la Fundació Pere Tarrés, tenim una vintena de centres d'atenció diària. Són centres que treballen principalment amb col·lectius vulnerables a nivell social i que estan oferint un servei i un suport a les demandes que el seu entorn els hi fa. Feina tots els dies. Sí. Què dices? Tots els dies feina no. I jo així. No deixa de ser una tasca amb una acció social important i una acció individual cap a aquests infants en situació de vulnerabilitat molt destacada. Per tant, l'acompanyament que es pot fer des de les metodologies d'educació en el lleure, l'acompanyament i el vincle que s'estableix per part de l'educador cap a aquest infant, el que quan surten de l'escola hi hagi algú que els pregunti ei, què tal t'ha anat el dia, i que algú segui al seu costat per fer els deures, dona unes garanties a aquest nen, dona unes opcions que segurament en altre context no pot trobar. Nosaltres treballem amb nens de 3 a 17 anys, amb activitats que fomentin els valors, activitats que poden ser des del reforç escolar, tallers, esport, música, dansa, teatre. Nosaltres creiem que la nostra feina d'agafar uns nens i acompanyar-los durant el seu procés des dels 3 fins als 17 anys és molt important, no? Creiem que és molt necessari que els nens, molts d'ells, si no estiguéssim aquí, estarien sols a casa o al carrer i les famílies tenen a on venir i a on demanar i a on assessorar-se. Estem esperant el silenci. Tinc gana! Jo també! Tan nutritiu! Igualment! Gràcies! Bon profit a tothom! Bon profit! La realitat d'aquests centres en els últims 2 anys s'ha incrementat considerablement. Parlem de que fa un parell d'anys aquests centres estaven atenent 800 nens aproximadament cada dia. I a l'actualitat estem parlant de més de 1.300 infants que són atesos per aquests centres d'atenció diària. Claro, al trabajar con los niños siempre tienes que tener en cuenta que el niño no está solo, entonces va al cole, hay unos que van al psicólogo, van a servicios sociales, intentamos siempre trabajar y tener, conocer y saber cuál es el referente de cada entidad y trabajar con ellos para que todos podamos trabajar hacia el mismo objetivo, que es el niño. Fem puzzles i a vegades venim aquí a jugar a la sala de jocs. A vegades celebrem aniversari d'algú. Ja han celebrat el meu que he complit 5 anys. I el cumpleany del lloc, Manel, quan era el teu cumpleany. Des de la Fundació Pere Tarrés pensem que és una garantia el poder fer gaudir aquests infants d'aquesta opció i que puguin participar de les activitats d'educació en el lleure. El fet de poder anar a un esplai, experimentar, compartir, poder gaudir d'una zona de joc i on
darrere d'aquests jocs hi ha tota una sèrie de valors que els acompanyen en el seu creixement, o poder anar una setmana de colònies al mig de la muntanya i disfrutar i gaudir amb els companys, també amb una sèrie de, amb un projecte educatiu darrere d'aquestes activitats que els acompanyaran en el seu creixement, creiem que això no té preu i per tant és una opció de la Fundació el poder oferir aquesta garantia i el poder oferir aquesta possibilitat a aquests infants. Els orígens del projecte del submarí era que de l'esplai que hi havia de dissabtes les famílies van demanar que els xavals no tenien un lloc on fer els deures. Aleshores, el Ramon i altres persones que hi havia van fer possible que els locals de la parròquia es comencés a fer, li deien estudi, i aleshores hi havia un dia a la setmana que els xavals no van a fer deures. Això s'ha fet gran, s'ha fet gran, s'ha fet gran, s'ha fet gran, fins que ara estem aquí i dintre d'aquest projecte, que és de reforç escolar i educatiu, hi ha diferents branques i diferents potes. Aleshores, el que és reforç està dividit en seccions de petits i de joves. Després tenim un dels grups que s'ha fet aquest any, que és un programa pilot, que és un centre diari, que són xavals que venen cada dia. I després tenim el projecte del Vols un cop de mà, que ja és a partir dels de 16 fins a 20 i pico, i treballem en un tema de la reinserció sociolaboral. Com un instrument per poder arribar a l'infant, no?, i ajudar-lo a créixer, ajudar-lo a estirar les seves capacitats i ajudar-lo a créixer. Por la gente, súper maja y te sientes como si fueran una de tus familiares. Te hacen sentir bien. Sobretot el tema de tenir un espai on poder fer deures, un espai en el que sentir-se part d'algú del barri, i ja podem entrar en tema de necessitats socioeducatives, treballem, intentem tot el tema dels habilitats i destreses socials perquè és supercomplicat, i sobretot el tema dels hàbits en l'estudi. Doncs primer, quan arribem, anem al pati, juguem una mica i després puxem i fem els deures. Muy bien, me siento muy a gusto cuando sé que vienen aquí. Y me vi muy tranquila, además. I el resultat de tot plegat genera una confiança, una autoestima en l'infant que el farà i l'ajudarà a créixer. És veure una mica els seus problemes, treure'ls una mica d'aquell por que estan de dir que no ens en sortirem mai, veure que alguna cosa podem fer, però després ja anar-los enfocant cap a on podem realment doncs, treure's alguna cosa i assolir alguna cosa. Vull dir que és aquest sentit. El voluntariat, doncs, molt bonic, però a vegades és molt fluctuant. Llavors, jo havia dit, sí, jo vindré perquè ja puc venir, a la tarda puc venir, i vivirà mateix. I doncs no va aparèixer més perquè cal, espero que vingui. Segur que allò que han après els acompanya en el camí i els dona eines per relacionar-se amb la resta. Ja ja està a fora i cada un té el seu dibuix. Jo vaig pintar un elefant. Els dibuixos que estan allà penjats els hem pintat nosaltres. Sí. I va ser una cosa difícil. Els dibuixos sí. Que havíem pintat perquè amb el